23 startups, 11 empreses i uns 70 assistents han participat en la primera trobada d'emprenedors de l'esport. La jornada celebrada el passat 28 de juny a la seu d'Acció, col·laboradora del programa, va començar amb la benvinguda dels organitzadors, Anna Pruna, presidenta d'Indescap, i Ignasi Puig, director d'ICEP, que van donar les claus d'aquest acord per crear el programa d'emprenedors de l'esport. Hi ha un tema molt important per nosaltres que potser l'hem afegit com a Indescat, que és el reconeixement d'aquest rol d'emprenedor, d'aquesta dificultat, però que al final no deixa de ser un teixit molt important a nivell de la indústria, que li dona sostenibilitat en el sector. Per tant, necessitem nova indústria que aflori, necessitem aquest esport de base. El programa Indesap per ICEP suposa una oportunitat de posar en valor la nostra capacitat de donar coneixement, d'aportar coneixement a les startups, als creadors d'empreses, i per tant, en un sector tan estratègic i tan associat a Barcelona com és el sector de l'esport, procurar transformar en positiu algunes idees en negocis que siguin viables. Indesap té com a objectiu donar suport a l'emprenedoria durant el procés de les validacions, contrastant la idea de negoci o model, oferint formació i networking amb les empreses, a més d'apropar els interessats a agents del sector i empreses, i facilitar les possibilitats de finançament, així com apropar-los a les fonts d'inversió. Indesap és una nova iniciativa que, segons Begoña Perdiguero, cap de Startup Catalonia, suma. Un dels objectius és intentar millorar i donar més visibilitat i potenciar l'ecosistema emprenedor català. Amb la qual cosa, una nova iniciativa que ve amb ganes, amb ambició, com deia a la presentació l'Àlex, ser el Silicon Valley de l'esport i ajudar a millorar els projectes d'aquest àmbit de l'esport, per nosaltres és positiu. A la taula rodona, dos emprenedors, Estel Mallorquí, fundadora i directora de Bigwell, i Roger Antunes, fundador i CEO de First Vision, van compartir les seves experiències amb els assistents i els hi van donar alguns consells per llançar-se a l'emprenedoria al món de l'esport. Vaig trobar a faltar programes com aquest, sincerament, programes com aquest que t'ajudessin a ajudar-te a adquirir els coneixements que realment no tens. Els donaran molts més mals consells que bons consells. Llavors s'han de saber triar quins són els molt bons i aquells fer-los molt cas, però al final ells s'han de ser amos de les seves pròpies decisions per tirar endavant. La sessió finalitzava amb un espai de networking on els assistents, dividits en grup, van poder discutir y posar en comú dubtes y experiencias. La verdad que bien, el tema de conocer emprendedores de tu sector creo que es muy acertado. 4 mesas, 4 temáticas diferentes, creo que siempre es positivo para los emprendedores también escuchar a personas que vienen a la mesa redonda, que te cuenten un poco por dónde han pasado. Sobretot pel tema d'ajudar, de recolzament, de no sentir-te sol, sinó que saber que sempre pots comptar amb persones que aquí han tingut l'experiència i que et poden ajudar. Considero que aquest networking que es fa és molt, molt, molt interessant. Sempre trobes sinergias, sempre trobes algú que et dona una idea. Al final, conexiones, toda la experiencia de gente que ya ha pasado por lo mismo, pues es súper enriquecedor. Entre les activitats previstes amb el programa d'Indesap està el Dia de l'Emprenedor de l'Esport amb un fòrum d'inversors i el reconeixement als premis de l'empresa i l'esport als millors emprenedors. Aquesta trobada ha estat el primer pas d'un programa que té com a objectiu donar suport als diferents reptes que es troba l'emprenedor al seu dia a dia. Entre les línies d'actuació destaca un procés de mentoring, al que ja poden optar els interessats presentant candidatures fins al 21 de juliol.